els escriptors mallorquins venim a la Pobla d'ençà fa més de 20 anys. Sempre convidats per l'Ajuntament, guany convidat per Baula Biel Ferragut, de la Regidoria de Cultura. És una festa entranyable de sempre i enguany té un significat especial perquè commemorant el 2018 any Pep Maria Llompart, tots els escriptors que vendran avui a la Pobla parlaran dels seus records, recitaran poemes, llegiran escrits i voldrà ser l'homenatge del dia del llibre a don Josep Maria Llompart. A part d'això, a nivell particular estic molt content perquè l'Ajuntament, la Baula i el regidor de Cultura i l'editor, en Llorenç Albert, presentarem el meu darrer llibre, Visions literàries de la Pobla. I després una xerrada en el col·legi damunt de la vida de Josep Maria Llompart i crec que serà un dia molt interessant per la cultura mallorquina.